No s'ha paralitzat la vacunació. S'ha acabat la vacunació de les vacunes d'esta setmana i s'ha fet en dos dies. Què tinc que jo dir respecte de que s'ha fet en dos dies? Pues bravo, bravíssimo. Per què fer-ho en cinc si se pot fer en dos? I quant abans vacunem millor? I el que donen aquests grans centres és una capacitat de posar moltes vacunes alhora, però això s'ha acabat en dos dies. Però si te poden vacunar dimarts, per què esperar-te el divendres? Si així el que se tracta és de ser més ràpids possibles i de tindre ja una infraestructura que farà que en quant arriben més vacunes, doncs entonces a lo millor serà dilluns, dimarts i dimecres. I quan arriben més, dilluns, dimarts, dimecres, i aixina hasta el diumenge. Aixina hasta el diumenge. Per tant, no s'ha paralitzat res. Esta setmana s'ha acabat la vacunació hasta que pleguen més vacunes i s'ha fet en un temps rècord. Oye, pues estupendo. Vamos, dic jo. No acabe d'entendre en la formulació de la seva pregunta quin risc entranya anar en autobús. Jo crec que és prou segur anar en autobús. Igual de segur que anar caminant pel carrer, te pot caure una maceta també, no sé si està referint-se a això. Però crec que s'ha de posar en valor que la gent puja a l'autobús, no té que pagar per ell. En altres territoris estem veient que no van una hora en autobús, sinó que estan tres hores en una cua plantats persones majors per a vacunar-se. Doncs així hem preferit que puguen anar en autobús sentaets, còmodes, en un quart d'hora vacunats i a casa. Són dues maneres d'entendre-ho.